Categoria Arquitectures. Els seleccionats són... Mencions del jurat. La casa del parc, d'Arnau Vergés. El jurat ha mencionat aquest projecte per l'encert en la implantació, la precisió del detall i la capacitat de convertir un element de distribució, el passadís, en un espai protagonista a través de la il·luminació. Institut Escola a Sant Joan de les Abadesses, de l'estudi Massip Bosch Arquitectes. El jurat ha mencionat aquest projecte per la qualitat d'una estructura que afavoreix l'elasticitat de les funcions escolars i la relació amb el pati i l'exterior, una proporció acurada dels espais i una accessibilitat total. Refugi per a cap de setmana, d'Àgora Arquitectura, José Luis Tisneros i Joan Casals. El jurat ha mencionat aquest projecte per la capacitat de formular-se com a alternativa a l'acampada convencional amb les qualitats pròpies de l'estandardització industrial i la reutilització de materials propis del lloc. El premiat en la categoria Arquitectures és... Dues cases en una, d'un parell d'arquitectes, Eduard Callís i Guillem Moliner. Sovint, entendre l'economia de la família que viurà a la casa pot determinar l'èxit del projecte. En aquest cas, l'elecció d'un sistema de prefabricat que incorpora els acabats fa possible obtenir el desenvolupament d'un programa domèstic extens amb una distribució inclusiva de les habitacions. La transparència del garatge el converteix en un espai equipat i capaç d'entomar més funcions. Una porteta camuflada al tancament posterior permet accedir al jardí públic, tot desafiant una insuficiència normativa.